i trastos de la Xeta, val? Abans de començar el vídeo, saludem als trastos mecenes de la Xeta, que continuen siguent el meu xicon Sevi en el meu gos Blink, que per si estem veient el vídeo dilluns és el seu aniversari, avui fa un anyet, així que podeu anar al seu Instagram a celebrar-lo ahir, a dir-li molts anys Blink, i ell segur que us ho agraeix. A Pep Pastor, a Miguel Mateu, a l'Alice Castro i a Coreta, moltes gràcies per continuar donant-me suport, i si voleu que vos salude saps, i aquestes coses, i voleu veure vídeos exclusius que ja n'hi ha ahir, més de 4 i més de 5, diria jo que també, que a part de veure els mateixos vídeos que teniu en YouTube, però una setmana abans gratuïtament, també accediu a escrits que escric quan puc i a vídeos exclusius cada divendres, que això no falla. Com de costum se m'ha fet tard per gravar. Això de treballar, escolta, jo sabia que ser pobre era dur, però no tant. I la cosa està en que, clar, fins que no vinga el bon temps, a mi se me fa massa tard i se me fa fosc i he de gastar la llum artificial i direu, Sílvia, tu vas parlar fa temps, saps, d'uns focos que tenies tu, que això va de puta mare, que els tenies quan a Londres, però és que aquests focos s'han de muntar i això fa molta gossera, així que disculpeu-me, però sorry, no sorry. I el vídeo d'avui, la veritat que igual vos sembla una gilipollà, però els meus amics, Sènia i Vicent, van organitzar fa un temps en el cim de Benimaclet una slam poètica, La veu del vent, i la veritat que va ser tot un èxit, va ser la primera vegada, tot i que ells dos són persones conegudes dins del món de la poesia, de l'art, etc. Però la veritat és que ni ells mateixes esperaren que estiguera tan a tope el local, perquè la veritat és que va estar molt guai. I jo, tito, que per desgràcia no els vaig poder ajudar, perquè tampoc em van deixar, no us penseu que ells són molt resolutius, i no em van deixar ahir ajudar-los a fer ninguna merda allí, res, perquè jo també havia fet una merda, tampoc he de ser sincera. Sí que és veritat que tant eixe dia com altres dies, com l'altre dia en una presentació de Vicent, com a la meva Pau, amb la il·lustradora, amb la seva il·lustradora Amanda, en el seu poble encimat, que em vaig quedar amb les ganes de dir una cosa, i és que ara vos ho conte. Però no sé, volia en este vídeo explicar-vos un poquet el que signifiquen per a mi aquestes dues persones, perquè la veritat és que en l'últim any no és que m'hagin ajudat, és que m'han canviat la perspectiva en moltíssimes coses, m'han ajudat moltíssim a sentir-me bé amb mi mateixa, i jo sincerament espero que tant tothom que estigui veient aquest vídeo, que en algun moment de la vostra vida trobeu a persones que vos fan sentir així, i també espero que tant jo com tothom, que en algun moment de la nostra vida fem sentir així a altres persones, val? Perquè com més major em faig, més complicat veig això de sentir-te tan còmode en penya en la que el món no t'ha destinat a acabar a prop, val? Perquè sóc una persona molt poc constant, que mira, ja es comença el que volia dir en el vídeo, sóc una persona molt poc constant, sóc una persona que al llarg de la meva vida m'ha costat molt mantindre amistats, perquè sóc una persona molt deixar, i jo entenc que cada persona té les seues necessitats, i hi ha gent que necessita parlar absolutament tots els dies i veure's cada 2x3, i si no, no compten que aquesta amistat val per res. I jo la veritat és que en Sènia i Vicent de primeres era com, trobo que no compartís res en comú en ells, la veritat, perquè els dos es veia ahir com, no sé, com superestacats en el món de l'art i tal, però a un nivell de... soc molt palurda per aquestes coses, val? I van a pensar que, no sé, que soc gilipolles o algo, que trobo que ho pensen, en la veritat. Però no pensava que jo poguera acabar juntant-me a este nivell d'estimar-los tantíssim amb dues persones a les que de primeres vaig admirar tant. I no sé, i veure que n'hi ha tantes coses que compartim i coses de les que no, però que podem aprendre un dels altres, la veritat és que ha sigut una cosa que m'ha fet molt feliç al llarg d'aquest any. I volia parlar d'ells perquè, a part de que són persones públiques, val? Doncs, no sé, m'havia parlar d'ells perquè, no sé, igual heu vist la seva feina, heu vist el que fan per ahir a nivell d'imatge pública i tal, i no sé, a mi m'agradaria saber Marilyn Manson, que l'admiro una barbaritat com és en el seu dia a dia, i jo la veritat és que a Sènia i Vicent ens admiro moltíssim, i a part me'ls estimo una barbaritat i dic, hòstia, doncs mira, vull aprofitar, saps, i expando amor. I el que havia dit abans, una de les coses que em vaig quedar amb les ganes de dir en la presentació en concret sobre Vicent, en la seva presentació, i en Sènia també, perquè molta gent, jo per exemple, a Sènia, quan la vaig conèixer va ser en el videoclip de La Fúmiga de Mediterránea, i jo estava en plan de, oh Dios mío, es la serie, oh Dios mío, qué vergonya. I Sènia és una persona a la que, si eres bona persona i t'arrimes, o sea, i no sé, i trobeu interessos en comú, i no sé, si eres putament bona persona, i la coneixes i t'enamores de lo divertida que és i de com pot fer que un dia de merda, saps, que t'oblides i que et centres sols en les coses bones, saps? Pensa que la tindràs per a sempre o fins que les dos persones vulgueu, saps? Però és una persona que val milions. I sincerament, com tothom en esta vida, que tots mos trobem a persones de merda, però és que ella és tan bona persona i tan oberta que de veritat que
jo de primeres, sense apenes conèixer-la massa, o sigui, el nivell de confiança que em va donar va ser te ho juro que en una setmana, de donar-me el dit i confiar en ella fins al colze, de veritat, perquè et dona aquest nivell de confiança. I es fa d'estimar una barbaritat, i és una persona que a mi, per exemple, que sóc superdependent en alguns aspectes de la meva vida, m'ha ensenyat tant a gaudir dels moments en els que estic a soles, però perquè jo decidisc estar a soles, que sincerament a dia d'avui dubte que poguera tindre una relació sana en la meva parella si no fora per el que m'ha ensenyat durant el meu temps de solteria guai i del que he après fijant-me en ella i com ella raona les coses, saps? En el meu dia a dia i continuo aprenent d'ella a dia d'avui. És una persona que jo sincerament quan la vaig conèixer va ser com, quan conec a la penya que admire, en pla de, hòstia, m'encantaria que fórem amigues, saps? No sé si m'explique, val? No en plan psicòpata, però quasi. Jo pense, tio, com pots arribar a conèixer realment a esta persona? Com crees aquesta connexió? En Sènia és que és molt senzill. Sènia et permet que t'obrigues super lliurement i ella a poc anirà obrint-se i m'encanta perquè en ella no sent que hagi sigut una relació per a res forçar d'un any a ara, o sigui, flipe ara, si jo fa un any no ho haver flipat perquè ja la contava a Xina, potser no tant com ara, però ja la contava com a part del meu cor, val? Però és una d'aquestes persones que et canvia el món i sols puc recomanar-vos que si vos trobeu empenya Xina en el món, tio, que no forceu les coses, que es deixeu portar, però de real que joder, és tan guapet que aquestes persones es queden al teu voltant i perquè volen, no perquè hagin de fer-ho, sinó perquè volen. De fet, jo ensenyo a Vicent, si decidirem barallar-nos, com aquestes coses decidirem, però si mos barallarem demà, és que no tindríem obligació ninguna de veure'm les putes cares, saps? I així no hi tot és que, joder, que la setmana passada en sopar, que pedazo curri mos va fer Vicent, i de veritat que tampoc és que estigui en pla de tios, va, quedem avui, per favor, però sé que quan quedem, tio, estic super a gust, i me la pela quan quedem i quedem per a fer el que siga, estic super a gust, i en això a mi em val. I ara que ja he parlat molt de Sènia i si sabe que del vídeo estarà en plan de per l'amor de Déu esa xiqueta les coses que diu, però sap que tinc raó, saps? Una persona que li pots dir les coses bones, li pots dir floretes i sap acceptar-les, perquè és una persona putament realista. I després està Vicent, que Vicent és una persona realista per a la resta del món de la realitat, però per a ell mateixa no és capaç de veure que val 10.000 milions de veritat. I és una persona que igual de primeres la veus un poquet tímida, i igual de primeres la veure així com un poquet tancar, però tampoc m'ha semblat això des del primer moment que el conec, però sí que és veritat que el punt de nivell de confiança que tenim ara, pues, la veritat és que estem en el punt de la confiança dona asco i me mola moltíssim, perquè Vicent és una persona que per a moltes coses és molt igual que jo, i ahí sí que compartim molta picardia entre els tres, perquè la veritat és que hi ha molts punts de connexió entre els tres que mos pixem de la puta risa i és el que més m'agradeix, que m'ho passa superbé, però també que estan ahí quan estic mal, saps? Que això no és tan fàcil de trobar. Penya per riure sempre n'hi ha, però penya per estar quan estàs mal, no. I Vicent és una persona que per a bé o per a mal, pues, si tens una merda, siga la que siga, encara que sàpigues que estàs siguent una dramàtica de merda i que estàs exagerant, perquè és el meu dia a dia, està ahí i t'escolta. I així com Sènia, saps? Et fa teràpia de xoque, de fora les merdes i amunt la vida, saps? Ahí, happy flowers. Vicent és una persona que et fa raonar i et fa arribar al mateix punt de felicitat, però te ho fa raonar. Et fa el camí llarg, però de vegades cal una cosa i de vegades cal l'altra. I la veritat és que em ve beníssim tindre els estudis per ell, jo també seré útil per alguna cosa, la veritat. Perquè Vicent és una de les persones més dolces que he conegut en tota ma vida, de veritat. I al mateix temps que siga dolç, no lleva que siga el puto amo, saps, fent acudits i de tot i que me pixe de risa en ell i diguem cada cosa que és el que he posat avui en un post en Instagram. És que sé que anirem a l'infern junts, però sé que estarem junts. Però ja no estàs en Vicent, estarem els tres, perquè així ningú salva. Qui vol anar al cel? A l'infern ens ho passem millor. Però no sé, el que havia dit, que no ho he dit al final, que una de les coses que em vaig quedar en les ganes de dir tant en un moment com en l'altre, dels dos, de Vicent el que em vaig quedar en ganes de dir, i mira, aprofita ara perquè ho vega, així no el tinc a la cara, que escolta, que jo soc molt de dir estes paiurfades per xarxes i per a 6 vídeos i tal, però després a la cara me fa vergonya. Així que Vicent és una de les persones que si la voleu conèixer és que és una persona que s'obri, però no s'obri a poc, sinó que s'obri en la part més trencada que té dins, i és que en la seva obra com a la Moa Pau ho podeu veure i ho podeu començar a entendre un poc, i ja quan ix directament d'ell és que te trenca, perquè te trenca, però és una persona que m'agrada perquè si te té que dir una veritat te la dirà faig el mal que faig, i això és el que fa ell en la seva obra. És que per a conèixer a ell és que trobo que el seu treball, els seus escrits són el pur reflexe de com és ell, d'una gran part de com és ell, val? O sigui, a part de la part de Vicent de burrera i de festa i que tots portem dins i que m'encanta, també té la part de no intenta endolçar-te la merda,
O sigui, la merda és crua i te l'explica tal qual. El que ell té l'habilitat sense adonar-se'n de fer-ho guapet. O la gent diu que ho fa guapet, però no és que ho faig guapet, és que transmet tot el que té dins. No és que ell intente fer la merda guapeta, és que ell tot el que té dins és dolçor. I quan treu l'amargor que li han fet passar, com a tothom que ens han fet passar alguna merda en la vida, no pot evitar que se li escapi el dolçor que porta dins. I pense que, de veritat, llegint els seus llibres, llegint els seus escrits en Instagram és la meva pau, de veritat, és que aprens moltíssim d'ell, aprens moltíssim com les coses ens afecten diferent depenent de la persona que som i la seva manera de raonar. A mi la veritat és que m'ha vingut molt bé moltes vegades. I així el tingueu com a amic ja, flipeu, o sigui, a part del curri, flipeu. I de Sènia també, el que em vaig quedar en ganes de dir allí a l'Slam Poètica, que Sènia sap que me l'estima una barbaritat. De fet, la primera vegada que li vaig dir que l'estimava va ser estic borratxa i em vaig posar a plorar de l'emoció perquè me va fer molta vergonya. No sé si se'n recordarà, perquè jo no era molt borratxa. Que jo no era borratxa no vol dir que jo no se'n recorde, però és que m'ha aguantat tantes nits borratxa que jo no sé les vegades que m'ho hauré declarat a ella, perquè me l'estima una barbaritat. I a Sènia, de veritat, és una persona que, encara que no es puga veure la merda que porta dins, perquè, com he dit, a tothom mos passen mil merdes, jo al·lucine en la capacitat que té de veure lo bon cada persona i de veure cada persona per a què val i de donar ànims, tampoc sense ser Mr. Wonderful, ningú dels dos és de pintar-se els núvols en el cel ahí, solets i arcs de Sant Martí, no. El que t'ha de dir t'ho diu i les dos són persones molt clares i això són coses que tenen en comú i m'encanten, però cada un té la seva forma. I així com Vicent és una persona que abraça i porta molta pau, i sempre que estigui dient apostes perquè és la meva pau, però la veritat és que aporta moltíssima pau. Sènia és una persona que també aporta pau, però d'una manera diferent. Ella et dona espenta en la vida, ella et fa, saps? Jo hi ha hagut moments en què ella ha sigut la que m'ha espavilat i m'ha dit, ja, amunt. I no sé, la veritat és que, o sigui, llevat de, òbviament, la meva parella, llevat de, òbviament, la meva família, són dos persones que al dia de demà, qui sap, saps? Però ara mateix és que me n'aniria a on foren ells, a l'infern, al cel, a un míting de Vox, si farà falta. O sigui, me n'anirien a ells on farà falta, perquè sé que en estiguen ells i jo estic de puta mare. Així que em dona igual el dia que estigueu veient este vídeo, si l'esteu veient per l'aixeta una setmana abans que a YouTube, perfecte. Si l'esteu veient en YouTube, genial. Si l'esteu veient quan siga, a on siga, dona igual. Si l'esteu veient perquè algú vos l'ha enviat, és perquè vaig a dir ara, bàsicament. I és que m'agradaria que este vídeo li l'enviareu, val? O si no li envieu el vídeo, val? Que no vull que soni a spam, like i comparte. No, o sigui, si no el voleu enviar, no cal enviar-lo. Però, sincerament, pense que moltes vegades, ja ho he dit moltes vegades, que no diguem prou vegades, no sé quantes vegades estic dient vegades, que en esta vida que no els diguem a les persones que estimem en bogeria pura i que ens aporten tantíssima pau i serenitat i saps i salut mental el que signifiquen per a nosaltres. Així que si no voleu enrotllar-se podeu enviar-los directament l'enllaç d'este vídeo i si no, per favor, feu el favor i els ho digueu i li digueu, mira, Paqui, Mari, conforme li digueu al vostre millor amic, amiga o persona, saps, de confiança absoluta i d'amor etern. I ja està, que de vegades, xica, senta bé soltar, saps, que no sempre siga desfogar-se dient coses roïns, que també siga de ui, com l'estime i que gust que estic en el món, saps? Doncs això, jo, les meves personetes que fan el món un lloc millor, entre altres són Vicent i Sènia, així que m'agradaria que si teniu a personetes que vos fan el món un lloc molt millor, que us ho digueu. Ara mateix, hòstia, no espereu a que s'acabi el vídeo, aneu i digueu-ho. És que no sé, de veritat, n'hi ha que fer-ho tot fet, n'hi ha que explicar-ho tot pas a pas, de veritat. En què esteu així, veritat? És que ho sabia, és que ho sabia. I en què esteu així, no? Pues bé, què feu, saps? Jo me'n vaig. Ale, ciao!